La nova façana de vidre del Centre Cívic Drassanes, on hi ha l'espai del casal infantil, substitueix des de fa unes setmanes el mur de ciment que hi havia. El nou disseny s'ha fet pensant en potenciar la circulació de persones, eliminant els racons i creant un espai on tot sigui visible. L'actuació urbanística, però, no està donant els fruits previstos. Des del Centre Cívic asseguren que la intenció és utilitzar més el nou accés al casal infantil, però que de moment els frenen algunes dinàmiques que es donen als jardins. Si des del centre cívic necessiten acompanyament per poder dinamitzar la plaça, doncs des del districte veurem de quina manera podem fer amb serveis de mediació o amb la Guàrdia Urbana o amb els tècnics de barri, a veure com podem fer perquè el centre cívic pugui anar obrint mica en mica aquesta porta. Les obres de la plaça, emmarcades dins el Pla de Barris del Raval Sud, tenien com a objectiu recuperar aquest espai pels veïns i canviar-ne els usos. Veure com funciona, serveis municipals estan treballant a la plaça, tant des de Guàrdia Urbana com amb Medi Obert, com amb d'altres serveis, amb totes les dinàmiques que s'hi donen, i una mica, també mica en mica, quan l'anem ocupant i quan des del centre cívic es vagi ocupant, hi haurà també dinàmiques que potser no ens agraden tant, que s'aniran movent. Amb aquesta intervenció es dona per acabada la reforma urbanística dels jardins de les Voltes d'en Cirés al barri del Raval.